En apoyo y en conmemoración de recuerdo de las víctimas que están pasando estos momentos en Israel, en apoyo a Israel estamos conmemorando esta manifestación silenciosa. Empezaremos, como he dicho, con un minuto de silencio y a continuación, Víctor dirá unas palabras. Muchas gracias. Benvolguts amics i amigues, bon dia. M'agradaria agrair profundament la vostra presència avui aquí i m'agradaria donar les gràcies especialment a l'església de Moisès Ávila Melgar i l'ajuda de Samuel del Coso per la difusió d'aquesta concentració. Parlaré en nom de l'Uriel Benguigui, president de la comunitat israelita de Barcelona, que no ha pogut estar aquí, ja que ha faltat el seu avi a Màlaga, i parlaré en representació de les comunitats jueves de Catalunya i les entitats d'amistat amb Israel. Unes breus paraules. Ens trobem així reunits per manifestar la nostra solidaritat amb l'estat d'Israel i amb tots els seus residents enfront de l'onada d'atemptats terroristes que estan patint. Reprovem de la mateixa forma la degradant incitació a l'odi, així com la cobertura mediàtica e imperant, la qual equipara víctimes amb agressors i la seva complicitat a l'encobrir la veritat. Què podem oferir en aquest despertar del terror? Què podem fer quan l'odi golpeja i l'aversió ens rodeja? Què fer quan la veu de la raó es substitueix pel clamor de la ràbia? Quan tota esperança de futur sembla perduda i el món que ens envolta tot es torna fosc? Això és el que sent i es pregunta Israel avui dia. Existeixen paraules que ens poden ajudar en aquests dies neguitosos per convertir l'obscuritat en llum? I és aquí on una veu sorgeix amb força de l'inconscient col·lectiu del nostre poble, clamant: som amb Israel. Som els descendents d'Abraham, d'Isaac i de Jacob. Jacob, el que mai va viure en pau, el que va convertir la por i la soledat en una visió celestial, aquell que va crear esperança en lloc de desesperació, que malgrat els seus neguits i malgrat les pèrdues, no va parar de lluitar contra la història i el destí. Som descendents d'un poble que va intentar ser destruït per imperis i que sobrevisqué. Un poble lamentablement odiat per molts, que no va contestar l'odi amb més odi. Un poble que rebutja la foscor per encendre una petita llum. Una llum que convertim en eterna. Testimoniatge del poder de la vida i de la força de l'amor. És nostre l'extraordinari repte de mantenir viu, generació darrere generació, l'esperit dels nostres avantpassats. De saber carregar amb el dolor, de conèixer la por i rebutjar la intimidació, de respondre a l'odi amb la consciència i l'esperança en l'humanitat. Perquè al final són aquestes les majors conquestes del nostre esperit, per refer-nos i ressorgir en cada etapa de la història. La por és real i el dolor profund en aquests dies. La fe que va guiar els nostres avantpassats ens seguirà guiant els nostres dies fins que podem aconseguir la pau, l'última de les benediccions. Siguem forts, recolzem-nos els uns amb els altres, fins que la ciutat, que guarda en les seves arrels la paraula Shalom, es torni en un veritable lloc de pau, ja que ella sempre superarà la guerra i sempre l'amor superarà l'odi. Moltes gràcies, Am Israel Chai.